sensat i ets un recte, utilitzant l'intel·lecte per aliviar els blocs i por. Vicent! Ai, anyat! Mostreu-me el camí, senyor! Intentant d'anar fent-ne únic. Recolzant vostre coratge i respirant vostra veu. Sí, des de la voluntat, mullant l'ànima en l'odor si ella el Déu fa legal. Lo he de fer per qui soc. Ni jo renuncio tampoc el meu sagrat. Seria el món per ambicions personals. Són animalitat. En lloc